famílies, l'activitat que us proposo avui és la realització d'un lloro. Per fer aquesta manualitat el que necessitarem seran fulls de colors, o podem fer servir el mateix un full i pintats, i llavors el que he fet és dibuixar unes mans. En aquest cas no és la meva mà perquè és molt gran, he dibuixat una més petita, però vosaltres el que heu de fer és resseguir la vostra mà i retallar. I aconseguireu una coseta així. Jo tinc de diferents colors. Llavors, això ho necessitarem per fer la nostra cua del nostre lloro. I farem el bec i només la part de dalt i l'ull. D'acord? Ara que ja el tinguem, el resseguirem perquè el pugueu veure. Ara amb les mans que tenim retallades de diferents colors, el que farem serà posar-les a sobre de sota del nostre lloro. Podem posar-lo d'una manera com vulguem. Les nostres mans seran les plomes del lloro. Llavors posem aquesta una mica més amunt, aquesta una mica més avall, i anem fent la nostra composició de les nostres plomes. Un cop ja tinguem més o menys la manera que ens agradaria que ens quedés, li posarem cola amb una mica de pinzell a la punta, només en aquesta punta d'aquí baix del que és a la mà, i l'enganxarem. D'acord? Jo he enganxat totes les mans. Veieu com estan aquí? És enganxat per la punta, però de la part dels dits no. I el que he fet és pintar la part del lloro i ja tindríem el nostre lloro acabat. El podríem pintar al fons, el podríem fer un mat i el podríem penjar a les nostres habitacions. Amb aquesta tècnica també, per exemple, podeu fer algun altre animal. En aquest cas, jo he fet un cigne. Veieu? Jo poso així. És el mateix sistema, anar posant mans i el dibuix del cigne. Hola famílies, la segona activitat que us proposo avui és de fer una papallona amb tires de paper. El que necessitarem serà agafar un full i dibuixar la nostra papallona al voltant del nostre paper, així de gran que quedi més o menys. El següent pas que necessitarem serà retallar tires de paper per poder omplir la nostra papallona. I serem 3 colors, he fet servir 3 colors de 2 centímetres d'amplada per 12 de llargada el primer color, el segon en fa 15 per 2 i el següent en fa 17 per 2 centímetres. Un cop tinguem retallades les nostres tires, necessitarem aproximadament entre 14 i 16 tires per cada color. El següent pas que farem amb aquestes tires de color serà agafar les nostres tires, agafar una mica de cola, posar-lo a la punta de la tira i enganxar les dues puntes fins que ens quedi d'aquesta manera. Hem d'enganxar i ens ha de quedar això. Hem d'enganxar totes les tires de tots els colors. Un cop tinguem tot això enganxat, us ensenyo del següent pas. Un cop tenim enganxades totes les nostres tires, començarem per la tira que és més llarga, la que hem dit que feia 17 centímetres per 2. D'acord? Llavors el que farem serà col·locar-ho a sobre del nostre dibuix que hem fet abans de la papallona. Us el resseguiré en color, en negre, perquè ho veieu on poso la tira, aproximadament, així es veurà més bé. Llavors el que farem serà enganxar una mica de cola en aquesta punta d'aquí de la nostra tira i la posarem al terra de la nostra papallona. Una mica ha de passar per sobre de la línia que ja tenim dibuixada. D'acord? Quedarà d'aquesta manera. I així anirem fent al voltant de la nostra papallona, pensant que aquí que entra una mica el dibuix, posarem el paper una mica més avall,
seguint la seva forma. I així anirem enganxant tota la primera part de les tires. La papallona feta, veieu? Ara farem el mateix, però amb l'altre costat. Ara ja tinc acabada tota la papallona. Heu de fixar bé la cola, perquè a vegades poder s'aixeca, i ja tindríem una part de la papallona acabada, ens quedaria així. Ara el que he fet és retallar una part de cartolina negra i la posarem aquí sobre com si fos el nostre cos de la papallona i també l'enganxarem. De paper i ara sí que ja donaríem per acabada la nostra papallona.